són imatges espectaculars d'Alcúdia. Avui de matí, a les 8 del matí, teníem aquestes imatges al nivell de la mà que havia pujat i anava per damunt tot el passeig, inundava tots els bars que hi havia a la vora i també les platges. Fixeu-vos, l'arena ben tapada i aquests... Des del Port de Ciutadella també una imatge, són rissagues que han tingut. Avui han començat la jornada així, amb rissagues, amb aquesta oscil·lació del nivell de la mà, la mà que s'anava ficant cap a damunt l'arena i després tornava cap enrere, tornava mar endins i arrossegava tot el que trobava al seu camí. El nivell de la mà pujava i després ascendia. Són unes oscil·lacions periòdiques que es produeixen en situacions atmosfèriques molt concretes. Aquestes imatges són de Puerto Colom, on els vaixells tocaven fons. Estaven segudes sobre el fons, sobre l'arena. I aquestes altres imatges a Cala en Blanes, a Ciutadella, on podem veure la força de la mà que anava arrossegant tot el que havia trobat al seu camí. Unes oscil·lacions de la mà que, com dèiem, a Port de Ciutadella han arribat fins al 1,5 metre d'altura i a Puerto Colom fins als 80 centímetres o un metre d'altura. Aquestes són imatges d'Andratx, uns minuts més tard, el cel més cobert i una situació marítima ja més tranquil·la. Ja veus, han començat la setmana amb força, amb ganes, han tingut aquestes rissagues tan poc habituals arreu de Mallorca, sí que és més habitual a Menorca, és habitual també en aquest temps, però com dèiem, és poc habitual tenir-ne a tant d'indrets de Mallorca i també de Menorca. El temps continuarà aquesta setmana ja més tranquil, la situació marítima encara anirà una mica remoguda, però bé, que el temps estarà més tranquil. Hem de tornar a parlar de molt de sol i també d'augment de les temperatures. Abans de continuar, repassam aquestes fotografies que ens heu enviat, imatge de Porto Petro avui de matí, quan la mà estava al seu nivell normal i després, fixeu-vos, aquí la mà s'havia endinsat i ens deixava veure tota aquesta herba del fons de la mà, situació poc habitual, des de Cala en Porter, la mà que anava ben remoguda, el cel tapat, aquest cel tapat ha deixat algunes precipitacions arreu de les illes, poca cosa, 4 gotes de fang que ens han deixat tot ben brut. Des de Cala en Porter veiem la situació marítima bastant remoguda, des de Sestanyol també, i és que el vent ha bufat amb cots que a Cap de Pere han arribat fins als 70 km per hora, també a Banyalbufar. Unes ennigulades que han estat present durant les primeres hores del dia i després s'han anat retirant. Ha quedat un cel bastant blau, però amb alguns núvols aferrats cap a indrets de la Serra de Tramuntana. Des de Sant Elm, també un cel ben estirat i la mà, que anava una mica remoguda des de Consell. Avui a hora baixa també es veien aquestes ennigulades en dret de la Serra de Tramuntana i des de Satalaia d'Alcúdia, aquesta calitjota que hi havia i que deixava aquesta mala visibilitat. Situació bastant remoguda, la mà molt remoguda, ones de més de 2,5 metres a tot el sud-est de les illes. Aquesta imatge és d'escaló d'en Fust. Ja veus, han tingut una situació marítima bastant complicada, en rissagues també, en la mà remenada i vents que han bufat en cots de fins a 70 km per hora. Un canvi de temps que han tingut que ha fet baixar les temperatures. Avui en aquesta taula de temperatures màximes vos hem indicat. Les tres primeres són les temperatures més altes registrades ahir. Les varen trobar a Sa Pobla en 37 graus i fixeu-vos, avui han davallat fins als 33 graus. Canvi de vent i això ha fet baixar les temperatures en aquests indrets. A Pollença ahir 36 graus, avui s'han quedat només en 31 i a Artà també fins a 32 graus han baixat avui. En canvi avui les temperatures més altes les trobam, per exemple, a Son Cervera en 35 graus, a Eivissa 34 graus, fixeu-vos, allà les temperatures fins i tot han pujat una mica i a Puerto Colom s'han quedat al voltant dels 33 graus. Canvi de vent i això ha fet que la distribució de les temperatures màximes fos diferent respecte a ahir. Pel que fa
A les imatges del satèl·lit Meteosat, el que podrem observar seran les ennigulades que han tingut avui de matí a primeres hores. Aquestes ennigulades que ens han deixat aquestes quatre gotes de fang i que ha provocat aquest canvi de temps sobtat. Aquestes ennigulades després s'han anat retirant i a l'hora baixa han tingut un cel bastant estirat, les ennigulades que anem a punts de muntanya i també des d'aquesta pertorbació han arribat algunes ennigulades de poca importància cap al nord de Menorca. Pel que fa a aquest canvi de temps, el que ens ha produït ha estat aquestes rissagues. Per què s'han produït aquestes rissagues avui arreu? A moltes de les costes de Mallorca i de Menorca, en canvi, normalment els trobem només al port de Ciutadella. Idò, avui la situació ha estat una mica diferent, han tingut un canvi de temps sobtat, han tingut aquestes ennigulades, aquests dies passats pensau que teníem un cel bastant estirat, pols en suspensió, molta calentor, molta calor, aquesta bombolla d'aire càlid que teníem en superfície durant bastant de dies, i ara, avui, han tingut aquest canvi sobtat. Han arribat les ennigulades, han fet quatre gotes de fang i la pressió atmosfèrica també ha anat baixant. Fixeu-vos en les oscil·lacions que ha tingut la pressió atmosfèrica durant tota la nit. Si la pressió atmosfèrica varia, això implica que el nivell de la mar també vagi variant. Per això es produeixen aquestes oscil·lacions. En situacions concretes, aquestes oscil·lacions de la mar s'amplifiquen i això ha fet que tinguem aquestes rissagues de fins a 80 centímetres, per exemple, al Port de Colom, a un metre d'altura, o fins i tot la rissaga bastant important al Port de Ciutadella amb un metre i mig. Després, a partir de mitjan de matí, aquesta pressió atmosfèrica ha anat pujant, ja no han tingut aquestes oscil·lacions i la situació s'ha normalitzat una mica. Pel que fa al temps, per demà hem d'esperar un temps més tranquil. I és que tindrem una zona anticiclònica, situació de bon temps, però fixeu-vos amb aquesta bombolla d'aire càlid que s'havia retirat avui, per això les temperatures avui en general han baixat una mica, però fixeu-vos, torna a envestir aquest aire càlid i això farà que les temperatures, sobretot a partir de dimecres, dijous, tornin a enfilar-se de bon de veres. Així que per demà del que hem de parlar és d'un ambient bastant assolellat, creixeran alguns núvols cap a la banda de Menorca, núvols de poca importància. Aquesta nit serà una nit amb el cel més destapat i això farà que les temperatures mínimes baixin una mica. Tindrem temperatures al voltant dels 20-21 graus, temperatures mínimes. I és que aquesta nit passada les mínimes s'han situat al voltant dels 24-25 graus, temperatures molt altes, fins a 5 graus més altes del que és habitual. Així que esperam tenir una nit més bona de passar. Pel que fa a les temperatures màximes, demà es mantindran semblants a les que han tingut avui i la situació marítima encara parlarem de maró, amb qualque redal de forta maró cap al nord. Això sí, els vents ja seran bastant més fluixos. Pel que fa a Mallorca, també una nit de temperatures mínimes més baixes, de 20, al voltant del 20-21 graus, temperatures màximes semblants a les d'avui, però pensam que cap a l'interior podríem pujar una mica. Ambient assolellat i podrien tenir qualque núvol durant les hores centrals del dia. Núvols que en principi no deixaran precipitacions. El vent ja serà molt més fluix que avui, vents que bufaran fluixos amb embats durant les hores centrals del dia i a la mà encara hem de parlar de maró generalitzat, ones de més de 50 centímetres d'altura. I pel que fa a Eivissa i Formentera també esperam un ambient molt tranquil, temperatures mínimes més baixes, temperatures màximes una mica més altes, ambient assolellat i també a la mà hem de parlar de maró generalitzat i vents que bufaran fluixos de gregal. Allà on sí que trobarem una situació marítima més complicada serà per tot el nord-oest de les Illes Balears, cap al Golf de Lleó, on aquí tindran ones superiors, els 2,5 metres d'altura, vents que bufaran de gregal, de component nord, amb força 4-5. Pel que fa a l'avanç de previsió, hem de parlar de dimecres, ambient assolellat, arribada de núvols, núvols que arribaran pel sud i ens deixaran un cel una mica enterbolit i després tornaran a fugir i ens deixaran un cel bastant estirat. Temperatures semblants o fins i tot una mica més altes i la mà més alta la trobarien cap al sud de Mallorca i també de Menorca. I això sí,
Després, dijous, les temperatures sí que pujarien una mica més, ambient assolellat, cel bastant estirat tant per dijous com per divendres. Divendres mantindrien les temperatures i per això sé que dissabte baixarien una mica. Dissabte també esperant l'arribada d'alguns núvols alts i mitjans. Penseu que divendres, dia 20, és Santa Margalida i el refrany diu que Santa Margalida encén el foc i Sant Bernat l'apaga. Així que aneu preparant-vos perquè pareja ser que els dies de calor estan a punt d'arribar. Nosaltres ho deixem aquí. Passeu una molt bona nit i fins demà.